Vam saludant i donant la benvinguda a l'Aida Llaurador, presidenta del Badalona en Comú Podem, regidora de Drets Socials i Feminismes. Aida, molt bona tarda, benvinguda. Hola, molt bona tarda, gràcies. Anirem desgranant els temes que tenim sobre la taula. Primer de tot, Aida, quina relació hi ha ara mateix amb el PSC al govern? Bé, amb el PSC, des que vam iniciar el govern, tenim una relació cordial i de confiança. S'està treballant conjuntament amb totes les problemàtiques i tots els reptes que tenim a la ciutat i espero que continuï siguin així tot el mandat. Per tant, bueno, anem bé, jo crec que és una bona relació i que ha d'anar-se aprofundint, no? En coses que potser en l'últim any passat ells estan acostumats a governar sol, ara hi ha una coalició, ara estem nosaltres també veient com ho podem amb el Partit Socialista i per tant hi ha coses que s'han d'acabar de coordinar, però jo crec que en general la relació és bona i el més important és que la intenció per les dues parts és positiva, és bona. Aida, anem a parlar del ple demà. Per exemple, un d'elles és aquesta moció sobre l'amenaça Endesa a tallar la llum a les famílies vulnerables que tenen deute amb la companyia si els ajuntaments no hi feien front. Des del grup es proposa presentar una moció, n'hi ha una sèrie. Què persegueix aquestes mocions? Sí, nosaltres, jo crec que hi ha una voluntat que segur que és compartida amb tots els partits que hem presentat moció en relació a aquest problema amb Endesa, i és que les famílies en situació de vulnerabilitat i que a serveis socials ha emès un informe on expliquen que són famílies que han tingut dificultats econòmiques i que no han pogut durant un temps concret o no sé, depèn de la família, no han pogut pagar l'electricitat, per exemple, doncs no se'ls pot tallar el subministrament perquè així ho empara la llei 24/2015 i així ho emparen també les directives europees que han marcat normativa en relació a això, no? Per tant, nosaltres reivindiquem d'una banda que no es tallin els subministraments i d'altra banda que es condoni el deute d'aquestes famílies per part d'Endesa. I en tot cas, creiem també que la Generalitat ha de liderar aquests convenis que hi ha pendents de signar tant amb Endesa com amb la resta d'empreses subministradores per garantir que això sigui així, doncs que les famílies en situació de vulnerabilitat tinguin un mínim de subministrament garantit i que no es produeixin aquest tipus de deutes quan, a més són deutes injustos amb la quantitat de beneficis que tenen aquestes empreses. Jo crec que en el ple serem capaces d'arribar a un acord amb aquest posicionament i nosaltres com a govern i com a ajuntament el que fem també és treballar conjuntament amb els ajuntaments també afectats sobre aquesta amenaça d'Endesa de tallar la llum de moltes famílies a l'1 d'octubre perquè això no sigui així, creiem que no serà així, i hem de fer un front comú per garantir aquests drets de la ciutadania. Un altre dels temes del ple, i vinculat amb la primera pregunta que fem, és aquesta reprovació que es presenta a l'alcalde proposada per altres grups, per aquella piulada al voltant del centre menors, per ser una piulada que també veu designar com a desafortunada també al voltant. Què en penses d'aquesta reprovació que es portarà? Sí, hem vist que hi ha hagut aquesta proposta de reprovació. Jo ho vaig deixar clar quan va sortir, no?, el tuit i quan va sortir aquesta polèmica, que és greu que de vegades amb comentaris, amb frases que podem fer persones públiques, en aquest cas l'alcalde o qualsevol persona que sigui pública i que té una influència en el conjunt de l'opinió pública, no podem fer comentaris que puguin abocar a la criminalització d'un col·lectiu i sobretot a generalitzar sobre un col·lectiu o pensar o que ens pugui fer pensar que hi hagi un grup de persones que són negatives al simple fet de tenir una presència seva a qualsevol espai, en un barri o on sigui. Jo crec que jo ja vaig parlar amb l'alcalde, de fet ho vam parlar també al govern. Va quedar clar que la voluntat que ell tenia no era aquesta, ell sí que el que volia fer era explicar en el barri del Remei doncs que hi havia altres necessitats i que no era el millor lloc on ubicar un centre de menors tutelats per la Generalitat en aquell espai, i en això sí que compartíem la decisió política. De fet, això jo com a regidora d'Immigració i de Joventut també, i de serveis socials, per tant, jo crec que en diferents àmbits en toquen competència, crec que
I és molt positiu que la nostra societat aculli a menors que necessiten un futur i que necessiten un present, de fet, a la nostra societat, han d'estar en el millor entorn possible, i jo crec que això és el més important, que més enllà de un comentari que crec que no s'hauria d'haver produït i que, a més, doncs, ha generat una polèmica que és molt negativa i les reaccions, diferents reaccions que s'han produït, també crec que són negatives. Al final, tot aquest soroll no ens ha servit de res. El que sí que crec que és important és que s'escolti el veïnat, que s'escoltin les necessitats d'aquests menors, que també són molt importants. Si venen aquí, han d'estar en les millors condicions. De fet, ja hi ha diferents centres menors a la ciutat i n'hi ha a tot el territori, o una bona part del territori català, i per tant el que hem de fer és garantir els drets d'aquests nois i noies que venen aquí a les nostres ciutats, als nostres pobles, i necessiten ser ben acollides, i d'altra banda que el barri del Remei tingui les seves necessitats cobertes, que per desgràcia avui en dia hi ha moltes dificultats, hi ha molts problemes que ells mateixos ens han posat sobre la taula i que ens hem de centrar en arreglar-los i no continuar-nos centrats en polèmiques que crec que al final són més mediàtiques que positives per la nostra ciutat. Aida, si et sembla, marxem un moment cap a fora, perquè sí. Avui és dilluns, hi ha una sèrie de concentracions, però a més, com a Dia Internacional contra l'Explotació Sexual i el Tràfic de Persones, Badalona la rep fent una cadena humana. Fins allà s'hi ha desplaçat el nostre company, en Carles Carvajal. Carles, molt bona tarda. Bona tarda, Toni, des de la plaça de la Vila. Doncs en aquest punt ha acabat tot just ara aquesta cadena humana que ha començat en punt a les 6 de la tarda. Podeu veure que estan envoltant aquesta plaça de la Vila la Federació de Dones de Badalona. Una cadena humana que es fa amb motiu del Dia Internacional contra l'Explotació Sexual del Tràfic de Dones, també nenes i nens de Badalona. De fet, és una cadena que ha començat a la Rambla, davant de Roca i Pi, que ha passat per tot el carrer de Mar, i que tot just ara, aquí, a aquesta hora, acaba aquí, a la plaça de la Vila, on les dones de la Federació de Dones, i també homes, estan fent aquesta mena de rotllana, en aquest cas, per reivindicar aquest dia. Un acte que habitualment s'havia fet en els darrers anys al Pont del Petroli. Des del Pont del Petroli s'arribava aquí a la plaça de Vila, i que aquest any s'ha decidit canviar perquè ens comentaven des de la Federació de Dones de Badalona que era possible mal temps. De fet, a la Rambla feia molt d'aire i això ha fet canviar a darrera hora aquest acte que es fa cada any aquí a la nostra ciutat. De fet, contra el tracte de persones, de fet ho esteu escoltant de fons, és el crit unànim d'aquestes persones que a aquesta hora s'estan reunint aquí a la plaça de Vila. És el tram final d'aquest acte, ho dèiem, que ha començat a les 6 de la tarda i que amb aquest quart d'hora ha anat tot plegat molt puntual, amb horari britànic, podríem dir, ha començat des de Roca i Pi i fins aquí, fins a la plaça. De moment és el que us podem explicar, un acte que segueix aquesta tarda de dilluns aquí al centre de Badalona. Doncs moltes gràcies, Carles, moltes gràcies, Javi. Aida, divendres, manifestació feminista, no? Feminisme d'alerta feminisme, ara contra l'explotació sexual. Sí, el carrer ha de ser constant altaveu. Sí, ho ha de ser, i a més em sap greu avui que just ara, a aquesta hora, no hi puc ser allà. Jo fa molts anys que... Bueno, de fet, des del primer any que es fa la cadena humana, que hi he anat, i ara quan surti segurament, si no han acabat, perquè veig que van molt puntuals, m'agradaria ser-hi com a mínim al final, sinó dir que és molt important perquè la Federació de Dones aquesta reivindicació fa anys que la va començar a fer, i de fet és una de les reivindicacions que a vegades ens queda com en un segon terme, no? El que és el Dia Internacional contra l'Explotació Sexual i el Tràfic de Persones, que és el 23 de setembre, i que sembla que en el nostre país no passi, que no hi hagi explotació sexual, que no hi hagi tràfic de persones, i tot això passa, a més afecta molt especialment a dones i a infants, i ens hem trobat en casos a Badalona. Ara fa pocs mesos es va veure un cas d'un local on s'explotava sexualment a unes noies d'origen asiàtic que no tenien papers, que el fet de no tenir papers en el nostre país o en el nostre estat fa que elles tinguin por de denunciar i que no s'atreveixin i que viuen realment en un infern, no? I a mi em van arribant en alguns casos situacions de locals
a la nostra ciutat que són sospitoses d'aquest tipus d'explotacions. Llavors jo crec que és una cosa que ja estem treballant per tenir una bona coordinació amb Mossos d'Esquadra jo vull obrir una línia com a ajuntament per treballar aquests temes des de la prevenció quan hi ha veïnat que se n'adona de qualsevol cosa sospitosa en aquest sentit, i crec que és molt important la responsabilitat també que tenen els homes quan van a locals de prostitució, saber què hi ha darrere d'això, no? I de vegades la societat mira cap a una altra banda i el que estan provocant és molt de dolor, és molt de patiment i és algo que és totalment intolerable. Jo crec que és de les pitjors coses que li poden passar a una persona, que l'explotin sexualment, jo crec que és de les pitjors coses, i per tant crec que va ser molt, molt encertat que la Federació de Dones ja en el seu any fes aquesta cadena humana. Van començar també amb 800, com un miler de persones fent una cadena humana, i han estat any rere any amb aquesta reivindicació que no només volem donar suport simbòlicament un cop a l'any, sinó que crec que activament tothom hi hem de posar més de la nostra part. Aida, llavors hi ha més locals ara mateix que estiguin sota el punt, més punts d'aquests que ara comentaves, que estan sota el punt d'investigació de dir què passa aquí dins? Locals ara mateix, a dia d'avui, no n'hi ha cap que s'hagi detectat que sigui un punt de temes d'explotació, però sí que hem rebut alguna queixa d'un, no sé si era local o és un habitatge, on sí que hi ha algun tipus de moviments estranys, i bueno, jo no puc dir ara que a dia d'avui es pugui dir que és això, però bueno, hi ha indicis de que pugui ser així. Per tant, se'ns han encès totes les alarmes, i sempre que hi hagi alguna cosa que pugui ser similar, doncs jo crec que és important que la gent, que el veïnat ens avisi, que es pugui investigar i que d'aquí es puguin treure conclusions, perquè són coses que són molt difícils de descobrir, i fins i tot quan es descobreixen, si les persones afectades no denuncien, doncs és molt difícil de poder abordar, no? Per tant, jo crec que tothom, per això deia, és molt important que tothom posi de la seva part i puguem trobar els mecanismes adients per combatre-ho. I de canviem de tema, perquè la solució pels acampats va arribar ara fa unes setmanes. Pels acampats, recordem, pels desnonaments que hi havia davant l'oficina d'habitatge. En aquell cas, ja ho vau dir, ja ho vau anunciar, que era també entitats del tercer sector, havien ajudat a desencallar aquella situació. Què pot fer l'Ajuntament a partir d'ara per evitar situacions de col·lapse com les que es van viure aquests mesos de no trobar la solució? Què es pot fer? Sí, jo crec que és molt important tenir en compte que l'Ajuntament de Badalona, qualsevol ajuntament, ara, bueno, quan vaig entrar de regidora, de fet, ja vaig veure els recursos que té, no? I les coses que queden encara per resoldre, i n'hi ha moltíssims. Jo crec que hi ha molt de camí a recórrer en temes de serveis socials, i sobretot en temes d'emergència habitacional. Hi ha un tema de responsabilitat política molt important amb el dret a l'habitatge. Jo crec que el dret a l'habitatge és dels problemes més greus, jo diria que el més greu que tenim a dia d'avui a la nostra societat. Els preus de l'habitatge són molt, molt alts, són excessivament alts, i que tantes famílies que justament estan dient tenim uns ingressos, són ingressos molt limitats, perquè per desgràcia la crisi econòmica no ha estat superada per les capes, doncs, amb més dificultats econòmiques de la societat, i per tant, tot i tenir uns ingressos, no poden permetre's el que és un pis de, bueno, un pis de mercat privat. Per tant, què podem fer? Clar, des de l'Ajuntament i des d'entitats socials es pot parar el cop, o es poden oferir acompanyament per intentar trobar una alternativa, però des d'un ajuntament no hi ha la capacitat de garantir el dret a l'habitatge, així com és, en teoria, un dret que marca la Constitució, que al final no acaba concretant en res. L'Estat té la capacitat de legislar si es poden limitar els preus dels lloguers. El govern de Pedro Sánchez es va comprometre amb Unidos Podemos, amb un acord que van fer, a limitar els preus de lloguers a través de competències municipals. No ho van complir. Com no ho van complir, tampoc han volgut fer govern conjuntament, i estem en eleccions. Jo crec que si el govern de l'Estat marca una legislació que permet que la gent hagi de pagar menys per un lloguer, doncs no s'hauran de gastar diners ni públics, ni d'entitats privades, ni de res, per aconseguir alguna cosa que ha de ser un dret. En el moment que els preus estan disparats, doncs amb la falta de recursos i també
una competència, d'altra banda, habitatge, que és de la Generalitat de Catalunya, o sigui, l'habitatge social és competència de la Generalitat, si tampoc hi ha habitatge social i no hi ha grans quantitats de parc públic d'habitatge on poder posar, com a mínim, les famílies amb menys recursos, doncs estem amb el mateix problema. Per tant, quan més cas vagin siguin els pisos, més problemes tindrem, més casos ens arriben a serveis socials i llavors el que podem fer és acompanyar ara, doncs temporalment, durant un any, una ajuda d'això d'un any, d'un percentatge concret que es pugui pagar, però són coses, i al final ni un ajuntament ni una entitat social té capacitat de pagar els lloguers que les famílies no poden pagar. O sigui, jo crec que és molt de sentit comú saber que el dret a habitatge és algo tan bàsic com regular els preus. Si no estem disposats i disposades com a societat a regular els preus i a fer que els preus de l'habitatge siguin raonables, doncs bueno, ens passarà que el que ens està passant, no? Llavors nosaltres el que crec és que les treballadores socials han estat fent i estan fent molt bona feina. De fet, jo ara que he conegut les treballadores socials que porten aquests casos i que en porten altres que m'han arribat, doncs veig que han estat fent una feina molt important de buscar recursos, de fer l'acompanyament, de buscar totes les alternatives possibles, tant de recursos públics com d'entitats socials que estan vinculades amb l'Ajuntament, i d'altra banda tenir en compte que totes les aportacions que fan entitats socials sempre són en col·laboració, en coordinació amb serveis socials, i és important que els criteris que utilitzem a l'hora de decidir a quin recurs donem i a qui donem aquests recursos, doncs siguin justos, no? i que estiguin prioritzats amb uns criteris concrets, no? Llavors, bueno, jo crec que tota aquesta feina de treballar conjuntament entitats socials amb l'Ajuntament, però sobretot oferir noves ajudes i nous recursos per tirar endavant, jo crec que és el repte que tenim en aquest mandat. El tenim com a Ajuntament, però el tenim com a societat, el tenim a nivell d'Estat, el tenim a nivell de Generalitat, i per tant jo crec que és una feina, és un repte que tenim a nivell polític molt, molt important. Mm-hmm. Ara em feies referència també, Pedro Sánchez ha convocat noves eleccions. Mm-hmm. Què significa això per al grup municipal? Creus que políticament afecta a Badalona unes eleccions generals a l'Estat espanyol? Ens afectarà el resultat d'aquestes eleccions, perquè a cap i a la fi unes eleccions més, no? Una campanya més, doncs bueno, és aquest temps que dediquem, no? També mediàticament, políticament, en explicar a la gent quines són les propostes de cada partit, què és el que volem fer, però realment el que ens afectarà en el dia a dia de l'Ajuntament no ens afectarà fins que no sapiguem quin govern tindrem. El que ens afecta és que el fet de no tenir un govern de l'Estat estable i amb força, doncs és això. Hi havia un compromís fa més de mig any, jo ara no recordo quants mesos fa, però fa bastants mesos va haver-hi un compromís abans de l'estiu en fer aquesta regulació dels preus de lloguer. Si fos així, si hagués estat així, s'hagués aplicat, doncs potser ara no tindríem alguns problemes que tenim. Però clar, el que seria una decisió política que suposa regular el preu d'un pis, que això no suposa una inversió econòmica per part de l'administració pública i per part de la ciutadania, que suposa no solucionar aquests problemes, doncs després té una repercussió molt greu per tots els ajuntaments, per serveis socials, per la gent que pateix aquestes situacions, i per tant sí que ens afecta, però no les eleccions, ens afecta el fet de no tenir govern. I ja veurem, depèn del govern que surti, depèn de les majories que surtin, si realment per fi podrem tenir un govern d'esquerres. Jo espero que Unidas Podemos tregui molt bon resultat i que puguem demostrar que la ciutadania prefereix no només un govern d'esquerres, sinó que prefereix un govern de coalició, perquè jo crec que s'ha demostrat que ni el PP, evidentment, però tampoc el PSOE en solitari, han sigut capaços de fer reformes importants per millorar la qualitat de vida de les persones, i crec que tenim reptes per davant importantíssims, tant del dret a l'habitatge, com deia, el tema dels subministraments d'Endesa, tot això al final, el que és el monopoli o oligopoli energètic, també hi ha una gran part que depèn de l'Estat. Tenim el tema del canvi climàtic, de l'emergència climàtica endavant, els temes de violència masclista, hi ha les pensions, la reforma laboral, hi ha tants temes a abordar que jo crec que és molt important que la gent vagi a votar i deixi molt clar bueno, als polítics, no? Als partits que es presenten, què és el que realment volen, quines són les majories que surten d'aquí. Jo espero que sigui una majoria progressista, però a més plural, i on Unidas Podemos pugui
pugui això incidir realment en les polítiques del govern de Pedro Sánchez, no signar un xec en blanc de bueno, t'investeixo perquè ets el partit d'esquerres més votat i ja està, sinó que al contrari, es tracta d'aquesta pluralitat i aquesta capacitat de transformació que té Unidas Podemos es pugui plasmar en polítiques reals a tot l'Estat i per tant que també afectin a Catalunya i a Badalona. Aida Llaurador, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Molt bé, que vagi gràcies. Molt bé. Igualment. Petita parada per la publicitat i tornem de seguida. Fins ara mateix.